Ricard. Avui, ara de moment farem fum per distreure-les i poder obrir les caixes. De vegades el senyor que me'n va ensenyant a mi ho fèiem amb merda de vaca seca. Perquè crema amb suc mort, deixa de ser recompactada i crema amb suc mort. Però és perillós perquè allò, si mai et cau a terra, és fàcil que s'encengui. Avui comprovarem que les caixes no hagin fabricat realeres, vale? Que no s'aixamanin, perquè ara el que ens convé és fer mel. I fico el tap i el retendre a sobre. I això el que fa és refrescar la calor que pugui sortir i evitar la sortida de guspires. I veus? Fa la fumera. Els que no tenen pis, que no tenen cap pis, s'han quedat sense mares. I aquí dalt també n'hi ha unes quantes que també s'han quedat sense mares. Hi ha unes quantes, sí. Han fet una reina nova i la reina encara no ha començat a fer posta. I clar, per fer mel aquesta caixa ja vindrà tard. Això, quan passa això, si ho detectes a temps hi pots introduir una reina, però si no tens reines fecundades l'has de comprar. Aquesta és la reacció d'una caixa que estan treballant. Com pots veure, són bastant passives perquè estan molt treballant, hi ha molta abella fora recol·lectant i et permet un treball bastant tranquil. Això d'aquí és tal com s'ha de recollir la mel. Esperarem que ho acabin d'omplir tot. No es recull fins a final de temporada. Tot això és mel sense tapar i això és mel operculada. Aquesta mel ja quedarà tapada. Si agaféssim la mel sense tapar, és molt més líquida perquè encara no ha acabat de fer el seu procés. Aquí detectem una part de nucli de cria. Com podeu comprovar, aquí dintre d'això d'aquí és ple d'ou fresc i això d'aquí és larva a punt de néixer. És a dir, això és abella naixent. I ara l'altre cantó de quadre es veurà molt més, ja ho veureu. Tot això és cria a punt de néixer, això d'aquí dalt, tot el que envolta la cria és mel. I si poguéssiu veure, que dubto que des del mòbil sigui possible, a dintre d'aquestes cel·les hi ha larves petites i cap a fora hi ha larves encara més petites. No sé si el mòbil ho pot arribar. Potser sí, mira, per aquí es veu una mica, El menjar és una vitaminada perquè sempre tinguin vitamines, proteïnes que no els hi faltin. Sempre els ajudem una mica. No totes les caixes van igual i ara us en mostraré unes caixes que no han sortit bé perquè han perdut reines i que haurem d'arreglar. Us mostraré alguna cosa que he trobat, que he descobert aquest matí, que us vull mostrar. Això ho he trobat aquest matí endreçant unes caixes i això és un nucli de reina de vespa asiàtica. Això d'aquí. A dintre podeu comprovar que hi té, les penjarem, no ho he fet abans. Veieu que és com cartró. A dins hi tenen el niu i això és on hiverna la reina de vespa. I ho he trobat per casualitat aquest matí en un quadre. I això és un dels pitjors enemics ara mateix dels apicultors. Després hi ha més de darrere, com podeu comprovar que dintre ja hi tenia ou per créixer, ho veus? Això d'aquí blanc és l'ou que ha fet la vespa. Veieu això blanc? Sí. Tan petit? Sí. Això és ou que la vespa havia fet ja per néixer, la mare. Vale? O sigui, això, xafar-ho, és un gust. Ara us mostraré una caixa que se li va menjar a la reina un avellarol. Podeu imaginar una caixa que se li ha menjat la mare un ocell i que s'ha quedat sense mare, no té el mateix caràcter que tenia la caixa de dalt. Vale? Seran molt més enfadades, perquè tenen una mare que encara no ha començat a pondre, però això és el que passa quan hi ha fets externs que se t'ho carreguen. I després només hi ha l'opció de ficar-hi una reina fecundada perquè tiri la colmena o esperar que la reina que ells s'han fet. Ui, sí. Aquestes estan ben enfadades. Molt. Elles s'han fet la seva pròpia mare. Això d'aquí són cel·les reines que ja han nascut. El que passa és que, esclar, com explicava fa una estona, abans la mare no comença a criar un altre cop, pot passar un mes o un mes i mig, i en aquest cas hem perdut la temporada. Però hem mantingut la caixa viva, que quan la reina torni a néixer, tornarà a créixer de cara a la tardor. Les diferents maneres, una caixa que està funcionant i fent mel i una caixa que està afectada perquè una realera se l'ha menjat un ocell. I aquí tenim molts abellarols, molts, i aquestes caixes estan massa exposades i tenien més facilitat de que la reina al sortir-se el vol nupcial fos agafada per una abellarol.
I aquest és el nostre petit apiari.